Diputat Albó, en representació del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Com vulgui, diputat. Moltes gràcies, president. Efectivament, hem presentat una esmena. Fonamentalment, nosaltres proposàvem que, diguéssim, el text finalment fos establir que l'avantprojecte de llei del sistema de policia de Catalunya, i llegeixo textualment, que està elaborant el Departament d'Interior inclogui l'equiparació dels règims disciplinaris dels cossos de policies locals i de policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra. En definitiva, estem d'acord amb el fons que ha d'acabar havent-hi un règim disciplinari que sigui igualitari, que sigui igual per a tots els cossos. El que succeeix és que en aquest moment, tal com estan, en el punt en què ens trobem, entenem que fer-ho per la via que proposa el Partit Socialista seria una mica fer-ho forçat. És a dir, nosaltres, perquè se m'entengui millor, com se sap, primer, estem en ple treball de la Comissió d'Estudi del Model Policial. Estaran d'acord, perquè així s'ha expressat en aquesta seu, que d'alguna manera el més lògic és acabar les conclusions aquí per llavors presentar l'avantprojecte. El conseller s'ha compromès a presentar aquest avantprojecte allà on s'hauria de regular aquesta qüestió, tan bon punt això estigui llestit, i també, com són vostès coneixedors, existeix ja un grup de treball intern que està treballant per tenir-lo llestit i anar incorporant les observacions, com per exemple aquesta que els hi trasllado, que s'haurien d'incloure, i a partir d'aquí deixar treballar, i un cop presentat aquí entenem que dins del marc del que serà pròpiament en aquesta comissió l'oportuna ponència, acabar de perfilar, perquè aquest automatisme d'igualar-ho segurament introdueix una millora, però a nosaltres ens sembla que ha d'haver-hi un estudi de conjunt. També pel que fa a un estudi quines actuacions mereixen ser contemplades disciplinàriament també amb els cossos dels Mossos d'Esquadra, que potser ara no hi són, o, com se deia, treure'n algunes que potser entenem que en aquests moments s'està sent massa rigorós. Per tant, en aquest estudi de conjunt ens sembla que, treballat i fet de la manera que els hi proposo, és com acabarem fent-ho de la manera més correcta, i per això els hi proposem aquesta esmena, que crec que no s'ha atès, però ens sembla que podríem estar-hi tots d'acord. En fi, continua sobre la taula.